Podríem anar a veure el plàtol a ull cinquè? Fideu, ull cinquè. El fiscal. El fiscal. El fiscal. Ens trobem aquí per tractar un cas. Com que vas? Molt desagradable. Molt. Un cas on l'acusat hi vivia impunament al seu país i als seus entorns. Però, ha estat de mala sort. Ha sortit fronteres enllà. I ara s'es pot agar a la República Bananera de Juncadella, on la justícia és implacable. Perdoni, arribo tard. Sóc la defensa de... És malalt, era per tant que no fa un aquí no es fuma, que no ha llegit la llei, vostè, però no m'ho ha dit en dosi. Gironia, per favor, per res més. Bueno, que em sentit bé, de moment, té la paraula al fiscal. Espera un moment. No, no, per favor, això és... Volia fer una provisió de fotos. Una provisió de què? De fotos! Escolti, si té un problema econòmic amb el seu... És un abogat d'ofici. Segui, cari, home. Segui, home. Té vostè la paraula, però faci-ho a servir. Sí, vaig, senyoria, vaig, senyoria. Tenim un cas com un cabàs de dopatge, però esclar... Però esclar, resulta que fa molts anys que anem al darrere d'aquest cas i fins que no hem trobat les proves que fa ells, no l'hem pogut seguir i acusar. Això comença ja de petit, perquè és normal. No ha sigut mai de petit! És normal, aquí va, aquí va, aquí va. És normal que sigui així, perquè aquest senyor l'ha acusat. Aixequi, sisplau. Aixequi, sisplau. Aquest senyor no és normal. No és normal. Miri'ns-ho bé. Ningú de nosaltres som com ell. Que puc ser-ho bé, eh? No, encara, no, encara. Aquest senyor és del 2x2. Ai, no, això és una seca. Aquest senyor és com un armari, és un 4x2. De petit. Segui, segui. De petit. Ens ha costat Déu i ajuda trobar les proves. La primera prova és que de petit ja no era normal. I tenim les proves. De petit, els bolquers que li van posar, diu, nostre senyor és testimoni. Espero que siguin nens. Ni que havien quatre de petits normals. Al final, el deixaven sol a ell. I els bolquers... Es feia servir qui podia. No solament això. Hem aconseguit fins i tot els paucs! Però una mica de fortor sí que ho poden fer. És que només de néixer hi havia por dels peus. Els paucs! I la seva primera camiseta. Ja proclamava el 2x2 només de néixer. I tant que és antiga. Té 40 i tants anys. Quants, quants? 40. La va posar no per parlar si no és a través del seu abogat que està fumant, però no queda bé. Bueno, ja la pago.
Això va ser... La segona prova, l'infant va anar creixent. Segona prova, el noi es va creixent. Però abans d'arribar a la primera comunió, va fer el primer carnestoltes. Imagineu-vos el desenvolupament de l'infant. El primer vestit de carnestoltes. Això era la brusa. Prova número 2. Això no serà res, no? Jo els pantalons. Si creixia aquest infant que feia d'espor la canalla com l'Alfonso. Oh, senyoria, és que els carnes d'aquests senyors són immensos. Les hores són cares d'aquest senyor, que els vull de pagar jo també les hores d'aquest senyor. Un moment que baixem com a vista. Però esclar, podríem demanar un segon testimoni. No, posant-lo d'aquest privilegi, partim un altre. Podríem demanar el segon testimoni, que és la mare adoptiva, la senyora Lluïsa Garcia. Passi a la mare. Com a fill adoptiu. Sí. Jo amb el seu pare, sí. Vaig caçar de segones, sí. Estic molt nerviosa. Vostè sap, com l'alimentaven de petit, que cresquis tant? Jo no sé que tenia...